documentari o fins i tot alguna línia del temps. Espero que aquestes diapositives, la segona part de l'Espanya i Catalunya serà una part complicada, doncs us quedi més clara. Començaré aquesta setmana parlant de restauració. Parlem de restauració perquè després de la fallida de la Primera República, que no va trigar ni un any, no va durar ni un any, tornen a instaurar, a coronar a un Borbó, en concret Alfons XII, que era fill d'Isabel II. El nou rei nomena el president a Cánovas del Castillo. Cánovas del Castillo va ser un dels valedors dels Borbons i crearà un nou sistema polític que integrarà tots els partits. Un punt clau serà la Constitució de 1876, una Constitució d'un caire conservador que proclamava la confessionalitat de l'Estat i la sobirania compartida Corts-Rei. És a dir, un estat confessional, un estat que es considerava seguidor de l'Església i defensor de l'Església Catòlica i uns poders del monarca una miqueta més reduïts compartits amb les Corts. Com quedava el poder? El poder quedava assignat en dos partits, els quals s'alternaven el poder. Els conservadors i els liberals. Els conservadors eren liderats per Cánovas, defensors de l'Església i de l'ordre social. Podríem dir un partit molt de dretes, un partit de l'estil, doncs, avui en dia, que diríem, doncs, molt pro-Església. I liberals, liderats per Sagasta, un partit, doncs, d'unes tendències més progressistes, que van fer reformes socials molt importants i la seva fita més important va ser que van aprovar el sufragi universal, però només masculí, no el sufragi universal complet, l'any 1840. Com aconseguia aquest monopoli al govern tornar-se aquests dos partits? El primer era el rei decidia quin partit governava i després es falsejaven els resultats. Al camp, els cacics, recordem que els cacics són els grans terratinents, a Espanya hi ha grans terratinents que tenen moltes terres, molts camps de conreu, coaccionem a la població rural en el seu vot. És a dir, o votes aquest, o no treballaràs i em moriràs de gana. I a la ciutat feien tupinades, en cascat, putxerazos. Els governadors senzillament manipulaven els resultats de les urnes i canviaven els vots. Els recomptes es falsejaven. Dins d'aquest sistema polític, evidentment, va haver una oposició al sistema. Parlarem de tres grans grups. Anarquistes, l'anarquisme, sobretot, que va al segle XIX, de la mà de Proudhon i Kropotkin, que proposava un estat sense lleis, un estat que es regia per si sol, o el no estat. Socialistes, liderats per Pablo Iglesias, que en 1879 fundarà el PSOE, el Partit Socialista Obrer Espanyol, i anys després, d'una branca del PSOE, podríem dir, es fundarà el sindicat Unió General de Trabajadores, molt vinculat al partit. I l'altre opositor del sistema eren regionalistes, que apareixen de moviments que esclaten contra el model d'estat uniformitzador i centralista. Com no, aquests partits regionalistes apareixen a Catalunya, a les províncies basques i a Galícia. Apartat número 5. Revolució industrial a Espanya i a Catalunya. Comencem parlant d'Espanya. Com va ser la revolució industrial a Espanya? Molt feble, molt débil. No va ser ni de bon tros tan intensa com a la Gran Bretanya. Recordem que en tot el segle XVIII sorgirà la revolució industrial a la Gran Bretanya o a Alemanya, un altre país on la revolució industrial va ser molt forta. Per quines raons a Espanya no es va produir una revolució industrial tan intensa en aquests països? La primera, escassetat de primeres matèries. La segona, males comunicacions. I la tercera, falta de mercat i d'inversions. Quines van ser les primeres indústries i on es van localitzar? La tèxtil, a tota la zona de Catalunya, i la siderúrgica al País Basc i Astúries. Si veiem, aquestes indústries d'avui en dia no queda res, no? L'última, podríem dir, en desaparèixer ha estat les tèxtils catalanes. Quin va ser el gran impulsor de la industrialització? Doncs el gran impulsor va ser la construcció de la xarxa ferroviària. Recordem que la primera línia ferroviària que es va construir a Espanya va ser a Barcelona, Mataró, l'any 1848. Tot plegat, aquesta construcció de la línia ferroviària, hem de tenir en compte que sí que estem dient que hi ha uns factors negatius pels quals Espanya no va
indústries de gran fort, però hem de tenir en compte també que Espanya no tenia una població molt alta, no tenia un mercat per tant molt potent i que les condicions eren dolentes perquè Espanya té una orografia molt complicada. Espanya és el segon país d'Europa amb l'altitud mitjana més elevada, després de Suïssa. La nostra xarxa ferroviària, quan es va fer, es va trobar amb molts problemes. De fet, avui en dia encara els tenim darrere. La nostra xarxa ferroviària és radiocèntrica. Totes les vies convergeixen a Madrid. Per tant, portar una mercaderia de Barcelona a Cadis és molt complicat perquè aquesta xarxa ha de passar a Madrid. Avui en dia, al segle XXI, s'està intentant corregir, però això ja ho hauríem de parlar. Les despeses no s'estan dedicant molt a la xarxa ferroviària mercantil, sinó més aviat a la línia d'alta velocitat. Anem a parlar de Catalunya. El 1827, el procés de modernització es fa gràcies a les mesures proteccionistes que preveien importació de manufactures de cotó estranger. És a dir, una manera de protegir el teu mercat és prohibir les importacions que fan el teu mercat. Però tot això va quedar molt diluït per la enorme inestabilitat a la primera meitat del segle XIX, en les guerres carlines, per exemple, de 1833 a 1849. Avancem. Quins sectors d'activitat industrial es van desenvolupar més aquí a Catalunya? El cotó i el vapor. Però la manca de carbó de qualitat, només a les mines de la regió de Berguedà, doncs n'hi ha un carbó però no és de bona qualitat. Una manca de minera de ferro farà fracassar la indústria siderúrgica. Per tant, aquesta indústria siderúrgica no tindrà pes, no existirà. De fet, no n'hi ha. Tot això es desenvolupa una indústria metal·lúrgica per la demanda del tèxtil i de la navegació. Barcelona és un gran port. I aquí a Barcelona es farà una gran fàbrica, una gran indústria, que serà la maquinista terrestre marítima l'any 1855, que avui ens queda d'aquest, podríem parlar que el fòssil d'aquesta maquinista terrestre marítima és el centre comercial La Maquinista, que el tenim molt a prop nostre, i que és on precisament s'ubicava aquesta gran fàbrica que es dedicava a desenvolupar indústria metal·lúrgica, es feien vaixells, es feien ferrocarrils, es feien grans construccions, totes lligades a la indústria siderúrgica. I una part molt important de la indústria catalana són les colònies industrials. Què és una colònia industrial? Una colònia industrial és un complex de fàbrica i habitatge situats fora de Barcelona, al costat dels grans rius, de les grans xarxes fluvials. Què els permetia això? Primer, abaratir costos. Segon, aprofitar la força hidràulica dels rius. I tercer, un control més gran dels obrers. Pensem que portar la fàbrica fora tenia uns avantatges fiscals, pensem que aprofitar l'energia hidràulica del riu doncs ja t'estalvies energia, i pensem que en una època convulsa on hi havia moltes revoltes dels obrers, portar-los fora de Barcelona era portar-los com a una illa, un part on estaven dòcilment domats. Allà dins de la colònia tenien de tot. Hi havia escola, hi havia habitatge, hi havia economato, feien la vida allà dins, les seves famílies, i allà dins també tenien les fàbriques. Moviments obrers. Abans de parlar de moviments obrers, farem una repassada ràpida de com era la demografia i l'estructura social de l'Espanya del segle XIX. Primer, la població no va créixer molt, com altres zones d'Europa. A les províncies més avançades, Catalunya, Madrid, Província de Basca i Astúries, es van convertir pols d'immigració, sobretot d'una immigració d'èxode rural. Molta gent del camp va marxar cap a aquestes ciutats. Tot i això, la major part de la població a Espanya continuava sent rural. La població urbana era més aviat poca. A finals del XIX va haver-hi una migració molt intensa cap a Amèrica Llatina, gent que buscava fortuna allà, i l'estructura social de l'Espanya del segle XIX no era l'antirègim, va desaparèixer, però tenien tres grans grups ben definits: les classes dirigents, les mitjanes i les populars. Els dirigents tenien una aristocràcia i una alta burguesia que tenien poder polític i econòmic. L'aristocràcia cada vegada tenia menys poder econòmic, però tenia poder polític. I la burguesia cada vegada tenia més poder polític, perquè tenia, cada vegada tenia més poder econòmic, però tenia menys poder polític. Per tant, moltes vegades es va fer matrimonis de conveniència entre tots els polítics. Per tant, aquí es van associar. La classe mitjana, molt poca, funcionaris, petits propietaris, comerciants, tenia els pocs
i vivien a les ciutats. I després les classes populars, que eren les més grans, el grup més elevat. Vivien a molt baix, un índex d'analfabetisme brutal, molt elevat, i dins d'aquestes classes populars tenim camperos i jornalers, que era també la gran part de la població, vivien en unes condicions pèssimes, moltes revoltes, dominats pels cacics. A les ciutats tenim els obrers, amuntegats en barris sense cap mena de condició. Es van intentar organitzar per millorar les seves funcions, i a l'últim estrat tenien els criats, que assistien a les classes dirigents, pobres i marginats. El moviment obrer. Doncs el moviment obrer sorgia de les ciutats arran de les condicions pèssimes en les que vivien els obrers. Les seves condicions laborals eren lamentables. Jornades de 12 a 14 hores, salaris de misèria. Treballaven dones i infants, a més, a uns sous més reduïts que els dels homes. Manca de resistència i, evidentment, sense seguretat social. Què van fer aquests obrers? Es van organitzar en societats d'ajuda mútua. Podríem dir que això és el bressol dels futurs sindicats. Aquestes reivindicacions, a més, van ser perseguides pel govern i els va prohibir el dret de reunió i d'associació. L'única manera que tenien de resposta als obrers eren les vagues. La vaga més forta era fer una vaga general on cap treballador d'Espanya treballava. Dins d'aquest context, ja ho hem dit abans, va sorgir el PSOE i va sorgir el sindicat UGT. I arribem a l'últim apartat d'aquest tema, que és els orígens del nacionalisme català. El primer que farem és definir Renaixença. És el nom en què es coneix el moviment cultural que es va desenvolupar a Catalunya a finals del XIX, dins del context de romanticisme. Es caracteritza per la defensa de la identitat de Catalunya i la recuperació de la llengua catalana. És a dir, és un moviment de recuperar la nostra identitat. Com? Molt important, recuperar el passat. I per recuperar el passat, defensar el patrimoni documental. L'arxiu de la Corona d'Aragó s'intentava recuperar tots els documents i, a més, recuperar fets i noms propis de la història de Catalunya. Un altre factor molt important, proteccionisme econòmic, ja ho hem dit abans, no? També al començament del segle XIX hi ha un proteccionisme que intenta protegir la indústria. La indústria catalana farà una protecció per poder avançar sense competència. I l'últim són les plataformes del catalanisme. Els obstacles per utilitzar el català com a llengua oficial, voler defensar la indústria catalana, els intents de l'estat espanyol de suprimir el dret civil català, van afavorir que apareguessin els manifestos i programes. El principal són les bases de Manresa en 1892, on aquest document per primera vegada es proposa una organització descentralitzada de l'estat espanyol. Bé, espero que us hagi quedat més clar que aquesta segona part de la sèrie d'Espanya i Catalunya és una part realment molt complicada. Adéu.